Les dinàmiques de la mobilitat a Catalunya i a la resta d'Europa han mostrat fins l'any 2009 un increment constant del nombre de desplaçaments per habitant, un important procés de dispersió urbana que separa cada vegada més el lloc de residència del lloc de treball o d'estudi i una utilització més gran del vehicle privat a conseqüència d'aquest distanciament. Aquest model de mobilitat comporta problemes de seguretat viària, contaminació acústica i ambiental i una dependència energètica excessiva que afecta directament la salut i l'estalvi de les famílies. Terrassa va ser una de les primeres ciutats de l'Estat a redactar un pla de mobilitat quan encara no era obligatori fer-ho, manifestant així el seu compromís per promoure un model de mobilitat que permetés un desenvolupament sostenible i equitatiu per a cadascun dels barris de la ciutat i per al municipi en general. La ciutat és compacta i té unes condicions naturals pel que fa a les distàncies, el pendent i la densitat de població, que resulten molt favorables per insistir en el canvi cap a modes de transport més sostenibles, és a dir, anar a peu o en bicicleta. Alhora s'observa un envelliment de la població en un termini proper, cosa que provocarà en el futur un increment de la demanda social d'accessibilitat i de l'ús del transport públic. En la mobilitat intermunicipal, el vehicle privat continua sent el mitjà de transport més utilitzat, però millores com l'increment del servei de ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, amb l'obertura de 3 noves estacions a la ciutat i la creació de Park and Rides, aparcaments d'enllaç o dissuasoris, o d'aparcaments per a bicicletes a les estacions, permetran que la intermodalitat sigui una de les claus més rellevants per donar alternatives a gran part dels desplaçaments que actualment es fan en cotxe. El nou Pla de Mobilitat, que determina el Pla d'Acció del període 2016-2021, incorpora un conjunt de mesures per assolir un model de mobilitat més saludable per a les persones, que millorarà la qualitat ambiental i d'habitabilitat dels carrers i augmentarà el grau d'autonomia dels infants, de la gent gran i de les persones amb capacitats diverses. D'aquesta manera, es contribuirà a reduir l'accidentalitat, el soroll, el consum energètic i la contaminació, fent de Terrassa una ciutat més atractiva. El Pla de Mobilitat ha recollit les propostes i opinions de la ciutadania i de diverses entitats del municipi, entre les quals les que formen part de la taula de mobilitat. En total s'hi han involucrat més de 1.000 persones. Una de les principals propostes posa l'accent en la identificació d'una zona urbana d'atmosfera protegida, coneguda com ZUAP, a l'àmbit central de la ciutat, ja que és on es concentren la majoria de les emissions de contaminants derivades del trànsit. En aquest espai caldrà potenciar els desplaçaments a peu i en bicicleta i prioritzar l'accés del transport públic i dels vehicles elèctrics i menys contaminants. Així mateix, es planteja la transformació de carrers de barri en llocs de preferència per als vianants per recuperar diferents funcions de la vida quotidiana, com l'estada o el joc, i per potenciar l'autonomia dels infants, l'oci i la relació social entre veïns. Per aconseguir-ho, es preveu estendre les zones 30 a la totalitat dels barris i millorar l'habitabilitat dels carrers. Alhora, es proposa reequilibrar l'espai públic, reassignant més espais als vianants, a la bicicleta i al transport col·lectiu. En l'actualitat, el 66% de l'espai dels carrers està destinat a la circulació i a l'estacionament de vehicles privats motoritzats i només el 34% està destinat als vianants, tot i que aquests darrers representen un 60% de la mobilitat que té lloc dins la ciutat. També es planteja crear proximitat fent que les distàncies es percebin més curtes gràcies a millores de confort i accessibilitat als carrers, amb ampliacions de voreres, instal·lant bancs i arbrat i ampliant l'espai destinat als vianants en transformacions urbanístiques o actuacions de baix cost per poder arribar a tots els barris de la ciutat. I pel que fa a la distribució de les mercaderies, s'aposta per implantar un sistema més eficient i ambientalment més sostenible. Altres accions s'orienten a fer més competitiu el transport públic respecte al transport privat, amb un servei adaptat a les necessitats de la ciutadania, amb línies ràpides i amb bones freqüències i connexions amb el tren. Així mateix, es preveu facilitar la intermodalitat del transport públic amb la resta de mitjans, creant més aparcaments segurs per a les bicicletes i Park and Rides a les estacions ferroviàries. I també cal tenir en compte que la implantació progressiva de la T-mobilitat oferirà bonificacions en el transport públic en funció de l'ús que se'n faci. Un altre eix important del Pla de Mobilitat són les accions que s'orienten a educar, informar i sensibilitzar la població vers una cultura de mobilitat sostenible, saludable i segura, tal com ja s'està fent amb una oferta variada de cursos, campanyes de promoció i sensibilització i activitats dirigides al conjunt dels ciutadans de Terrassa. Aquesta és la Terrassa que volem pel 2021.
Una ciutat que avança per millorar la qualitat de vida i la salut de les persones. Gràcies per fer-ho possible. Pots consultar el document sencer del Pla de Mobilitat a la pàgina web i conèixer amb més detall totes les propostes que es preveu portar a terme.